El primer dia que vaig entrar a la Pompeu, nerviós, molt il·lusionat també, però nerviós. Estava molt nerviosa, no sabia on estaven les aules, no coneixia ningú, no sabia on havia d'anar, tot era molt gran, molt nou. Només entrar a la universitat té moltíssima llum, així que veus tot ple de colors i és enorme tot. Entrar i de cop tenies un repte molt gran davant teu i sobretot tenia moltes ganes de posar-me a prova amb el que tenia doncs, davant. El que més m'agrada de la UPF és el fet de que treballa en trimestres. Són 10 setmanes, a la setmana 5 dius vigila, quan arriba la setmana 8 o 9 ja espanta't, perquè això vol dir que ja acabem el trimestre. El que més m'ha agradat ha estat la gent. En la universidad he conocido a mis mejores amigos, son como mi otra familia. Que haya gente de muchas partes del mundo y que te permite conectar con otras partes sin salir de aquí. El que més m'agrada és que realment és una uni multicultural, internacional. A mi, per exemple, em dona l'oportunitat d'anar a l'estranger. L'any passat, el meu tercer any, estudiant als Estats Units, durant un semestre, vaig a una experiència brutal. Aquest any, el meu últim any, he tingut l'oportunitat d'anar a Taiwan. Estic aprenent moltes coses, estic aprenent idioma, estic aprenent sobre persones. L'espai de la universitat que més m'agrada és la Biblioteca de les Aigües, perquè és un lloc que és preciós. De Gutenberg, la Terrassa, és on hem passat els millors moments d'oci dins de la universitat. Amb el sol, amb la gent, l'ambient i no sé, és sens dubte el millor espai de la facultat. Todos vamos a decir que la cafetería. Aquí es donde han pasado los mejores ratos y los más relajados. El que té de bo a Barcelona és que acull gent de tot el món. També a la Pompeu tenim gent d'àmbit internacional. Tiene un clima grandioso, la gente es amable. Su cultura, infraestructura, la gente... En Barcelona te sientes como en tu casa. El fet que la universitat estigui situada dins de la pròpia ciutat et fa també viure molt més, no? Tienes buses, bicis, el metro al lado, ferrocarriles, estás muy bien comunicada. Un dels principals motius pels quals recomanaria aquesta universitat és per al seu grau d'especialització que tenim a la carrera. Amb la Pompeu jo crec que et defineixes i surts molt segur de tu mateix. Si algú està disposat a fer allò que li agrada, crec que aquesta és molt bona universitat. Anímate, ven a la Pompeu. Ven a la Pompeu. La Pompeu fa per tu. Vine a la Universitat Pompeu Fabra. T'estem esperant.